Hola, bona tarda, benvinguts i benvingudes. Avui anem a destripar aquest llibre, Els contes portàtils de Pere Calders. Parlarem de l'autor per bueno, recordar una mica la seva obra i hem convidat el Borja Bagunyà, que d'aquesta edició en va fer el pròleg, un pròleg que a més us recomano el llibre però també el pròleg. En Borja és professor a la Universitat de Barcelona de Teoria Literària i també és cofundador de l'Escola Blum, que està aquí al barri, al carrer Calàbria. Una escola de pensament literari amb la que fan cursos de prosa, d'escriptura, de poesia i també de filosofia, que si no la coneixeu us recomano que entreu a la web i feu un ull perquè és un projecte magnífic i que heu de conèixer si sou d'aquí del barri. I jo no dic res més, us hem repartit uns contes i Borja, tu quan vulguis. Gràcies, això està encès. Gràcies per seguir, benvinguts i benvingudes. Jo estic molt feliç d'estar de la invitació a xerrar amb vosaltres aquí a la Golferix durant una estoneta que es farà curta, aviso, almenys a mi se'm farà curta, una altra cosa és que aconsegueixi entusiasmar-vos prou, precisament parlant de primer dels contes portàtils d'en Calders, que va editar Coma Negra i que, aprofito petit parèntesi, Coma Negra acaba d'ara editar un Kafka portàtil. És una col·lecció que comença amb Calders, però que aniran fent, o almenys entenc que tenen la intenció d'anar desplegant, amb diverses publicacions d'autors que també han destacat per aquesta capacitat o aquest talent a l'hora de produir o d'escriure textos breus, aforismes, petites ficcions, faules, exemples, contraexemples, etc. Ara ho comentarem una miqueta. La feina Coma Negra en aquest sentit és excepcional. El llibre crec que és particularment bonic i deliciós, també perquè sapigueu i els tingueu presents. La idea era parlar una miqueta dels contes portàtils d'en Calders, però a partir d'aquí intentar desplegar una miqueta un perfil o una mica una constel·lació del Calders autor, a més a més, d'una sèrie de ficcions que aquí, almenys en la tradició catalana o en el món cultural català, han estat particularment estimades. Calders és un autor estimat, goso dir. És un autor que és no només entranyable o que té una percepció particularment amable, propera, no només ell, insisteixo, per la seva vida personal, per el seu perfil personal, com a autor més a més exiliat, com a autor, ara ho parlarem això també una miqueta, compromès, sinó també per la mena de prosa i de ficcions que escriu. Una altra de les coses que caracteritzen Calders, i entenc que si esteu aquí és perquè us interessa o perquè l'heu llegit o perquè us l'estimeu particularment, és justament aquest to caldersià. És a dir, aquesta mena d'humor subtil, irònic, molt anglès en el sentit d'un tipus d'humor que els anglès anomenen understated. No? És a dir, és aquesta mena d'humor que mai és estripat, que mai és estrident, que mai està particularment saturat, sinó que treballa des de, o es mou molt còmodament, amb aquestes observacions i les observacions dins d'una quotidianitat de certes contradiccions, de certes paradoxes, de certes simetries, de certs estrips, i aquesta és una idea molt caldersiana, de certs estrips o nusos, pels quals, d'alguna manera, això que entenem per realitat es plega o deixa entreveure alguna altra dimensió que no és l'estrictament quotidiana. Hi ha petits moments que si observem amb prou cura, que si observem prou atentament, ens permetran entendre, per dir-ho molt així, de què està feta la realitat, quina és la trama, quina és la factura, quin és el teixit d'això que entenem per realitat. Aquí hi ha una primera observació que cal tenir en compte. L'humor de Calders, la bonhomia, aquesta facilitat que ens ofereix a l'hora de llegir-lo, no és un autor difícil, no és un autor críptic, de vegades pot arribar a confondre o pot arribar a tapar el fet que Calders, i això ho deia Joan Fuster, és un autor, en totes les lletres, existencial. No un autor existencialista, compte, no és de Camusià i de Sartrià, en té molt poc. És un autor existencial. Això ho observava Joan Fuster, que li interessa en la seva literatura catalana contemporània, aquest volum relativament compacte, relativament curt, en què Fuster feia tota una història de la literatura catalana contemporània, tot un perfil, tot un mapejat, i anava situant, de manera breu però com fusterianament lúcida, anava situant tots els autors que ell considerava dignes d'entrar en el seu cànon.
Quan arriba a Calders, Fuster observava el següent. Deia, de no haver estat, i això ho teníeu en el pròleg, però deia, per no, de no haver estat pel seu exili a Mèxic, pel seu estada mexicana, diu, Calders hauria estat un autor existencial de la manera com són existencials Edgar Allan Poe o Franz Kafka. Hi ha alguna cosa en aquests autors que més enllà de la trama dels mons que els ho obsedeixen, que de les sensibilitats que tenen, tots ells toquen, diguem, a través d'aquestes ficcions, la pregunta per en què consisteix la realitat. Quan diem en què consisteix, sembla que ens haguem posat filosòfics de cop, l'interès de Calders és filosòfic, però no és explícitament filosòfic. Dic, en la pregunta en què consisteix la realitat, Calders, com Kafka, com Poe, el que els interessa és, d'entrada, partir de la convicció, examinar la convicció, que allò que prenem per realitat no és tota la realitat. És a dir, que hi ha alguna cosa que s'hi mou, o bé per sota o bé per sobre, posem-nos com vulguem, i que no sabem veure perquè no estem acostumats a veure. És a dir, la manera que tenim de mirar el món ja ens fa a nosaltres cecs a tots aquests altres aspectes que interessen justament a tota aquesta tradició. Part dels exercicis que fan amb les seves ficcions, de les incoherències, de les simetries, dels absurds, d'aquests elements de realisme màgic, d'aquestes introduccions o intromissions del fantàstic, aquesta vida oculta que Calders vol cronicar, recordeu les cròniques de la veritat oculta, perdó, he dit vida, aquesta veritat oculta del qual Calders es vol plantejar com a cronista, insisteixo, és, es pot pensar com tot allò que circumda la realitat, com tot allò que està trenat en la fibra de la realitat, però que no sabem veure. Podríem pensar amb Joan Fuster, doncs, que l'esforç de totes aquestes ficcions és educar la mirada. És a dir, ens ensenyen a mirar, però ens ensenyen a mirar d'una manera que ens permeti no veure allò que ja sabem veure. Cosa que, en el fons, i si ho pensem d'una manera una mica general, hauria de ser l'objectiu de qualsevol escriptor i de qualsevol gran obra. Quan llegim una d'aquestes grans obres, quan llegim un gran escriptor que us fascini o que us sacsegi, normalment és perquè després d'haver-los llegits ja no podeu tornar a mirar una realitat de la mateixa manera, ja no podeu tornar a veure segons què de sota la mateixa llum. Cosa que és una jugada molt gran. Jo això sempre ho he comentat i la gent tendeix a posar una cara una mica estranya. Però llegir i llegir la gran literatura en aquest sentit sempre és un esport de risc. Perquè tu no saps com tornaràs. Si tornaràs a casa de la mateixa manera, clar que tornaràs, però no de la mateixa manera. I casa ja no serà casa. I allò que tu donaves per sabut, trontolla, s'esqueixa. Si a més són grans escriptors, i jo avui he vingut a defensar que Calders a grans moments, en molts moments, ho és, si són grans escriptors, a més, no només diguem-ne, et sacsegen aquesta idea del que tu havies pres per real, sinó que més o més ho fan sense donar-te una alternativa. És a dir, no et donen una solució. No et diuen, mira, fixa't en aquest problema, mira que complicat és, mira quines implicacions morals, mira quina paradoxa, en quina paradoxa ens trobem tots immersos. I després d'això ens donen una solució. No, no, només ens fan observar la paradoxa i ens diuen, ara ves tu lector i troba-hi tu la teva sutura, proposa tu la teva solució. Bé, ara ho comentarem. En el cas dels contes portàtils, si sou lectors del Calders, això de les cròniques de la veritat oculta, del Gael i l'home Déu, si sou lectors de, en realitat, de tota la seva prosa més o menys llarga, ja li coneixereu tots aquests elements, coneixereu doncs, tota la sensibilitat, tota la manera com Calders incorpora aquesta tradició, i dic incorpora i fins i tot s'avança en alguns punts a tota aquesta tradició del que després hem anomenat realisme màgic, amb una observació, el realisme màgic de Calders prové més del realisme màgic italià, és a dir, d'aquesta mena de pràctica o d'escriptura de Massimo Bontempelli, sobretot, que no pas del realisme llatinoamericà, tot i que estigui a Mèxic, sorprenentment. Però, dic, això ja ho coneixereu, coneixereu la seva fascinació pel fantàstic, coneixereu, per dir-ho així a grans termes, les coordenades del seu món. No, en el cas dels contes portàtils, que és l'expressió que Calders fa servir per publicar-ne una dotzena, inicialment, la primera publicació que va fer era relativament curta, aquesta idea del conte portàtil, en realitat, per una banda, condensa tot el món de Calders, de l'altra, també el posa ell en una situació particularment perillosa. Fixeu-vos que el conte portàtil se n'ha dit de moltes maneres, però generalment se la planteja o se'l planteja com el microconte, en anglès en diuen flash fiction o sudden fiction, no? És a dir, una ficció sobtada, l'expressió sempre m'ha fet gràcia, t'ataca la ficció de sobte, o qualsevol altra expressió per definir aquesta prosa que en realitat construeix una ficció, construeix un efecte,
des de la seva formulació més escueta i més escueta possible. Una mica aspirant a aquell horitzó del conte més curt escrit mai, no sé si ho heu sentit això, ho heu sentit algú? Es deia que el conte més curt escrit mai constava de 6 paraules, que estava escrit en anglès i que l'havia escrit Hemingway, que era un anunci que venia a dir, ara ho traduiré malament, però per no dir-vos en anglès, però bàsicament era l'anunci d'unes sabatilles de bebè que mai s'havien utilitzat, no? For sale, baby shoes never worn. No? 6 paraules que deien, no? Doncs d'oferta o en venda, sabatetes de bebè mai utilitzades. S'entenia que aquest era l'ideal per entendre's de la microficció o de la ficció sobtada. En 6 paraules no només t'he explicat una història, sinó que a més ho he fet construint una petita paràbola. En venda, no sabem què és, sabatetes de bebè, encara no sabem per què, i en les últimes dues paraules entra la causa. Jo pensava que estava llegint un anunci i en realitat he llegit la història d'una tragèdia, no? D'un bebè o que no ha arribat a néixer, o que ha nascut i ha mort, etc. S'entenia i s'havia dit que aquest conte l'havia escrit Hemingway, i això és fals, després s'ha descartat, però la ficció, aquestes sis paraules, han funcionat com aquest horitzó cap al qual tendeix tota la ficció microscòpica o els contes portàtils. És a dir, aconseguir, d'una banda, explicar dues històries, és a dir, d'explicar el que sembla una història aparent i després, com deia Ricardo Piglia, ensenyar-te la història secreta, fer-ho a més amb un recorregut molt curt, però un recorregut d'experiència lectora, hem sentit una sèrie de coses, hem fet un cert moviment, i en el final, a més aconseguir el que Edgar Allan Poe havia fixat com el conte clàssic, és a dir, un final sorpresiu. Aquest conte, sigui de qui sigui, ho aconsegueix en sis paraules. Els contes de Calders no són tan curts, però en les seves millors versions aconsegueixen efectes similars. Us n'he passat uns quants, ara, després els comentarem una miqueta, on llegirem algun, si no l'heu llegit, si ja l'heu llegit, el retrobareu. Però si no, així veureu una miqueta a què em refereixo. El conte més curt, deia, és, en la seva millor versió, la versió més condensada, resumida, de tot l'univers caldersià. Però, i això ho havíem parlat també, i és una de les discussions que hi ha en marxa en la microficció, el perill de la ficció més curta és que alhora, quan no funciona, quan no és meravellosa, quan no és brillant, acaba caient en l'acudit. Perquè en el fons l'estructura de la ficció curta o sobtada és l'estructura d'un acudit filosòfic. Compte, no ha de ser un mal acudit, i no per ser un acudit és dolent, un exercici d'enginy, una ocurrència. Però en l'ocurrència filosòfica parlem d'aforisme. Quan aquesta ocurrència no té aquesta càrrega filosòfica o no té aquesta densitat o no ressona, parlem d'acudit. I en aquest espectre, ja ho veureu si us hi poseu, i amb això sóc tan honest com puc ser, en el conte de Calders i en la producció d'en Calders portàtil hi ha de tot. Trobareu textos o contes que bàsicament són una ocurrència o un acudit, i en trobareu alguns, com els que us he passat, crec que ja toquen i que s'acosten més aviat a l'aforisme. Sí? Quan s'hi acosta, i això és especialment interessant, és a dir, en el millor Calders, en Calders aconsegueix el que algun dels seus comentaristes plantejava com una dislocació. Aconsegueix que les mateixes peces que veiem funcionant en una maquinària quotidiana, d'alguna manera es curtocircuitin, s'entrebanquin. Sí? I en aquest entrebancar-se, com us deia abans, es visibilitzi alguna cosa. Aquesta cosa de vegades se n'ha dit realisme màgic, d'altres se n'ha dit absurd o un cert absurd suau, per entendre'ns. No és l'absurd d'un Beckett, no és l'absurd d'un Ionesco, no són aquests absurds ni radicalment humorístics ni radicalment angoixats. És un absurd suau, domèstic, però no deixa de ser un absurd. Fixeu-vos en el primer que us he passat, el No se sap mai, que em sembla que és el que s'ha penjat aquest matí per xarxes. Fixeu-vos, diu, no se sap mai. De les quatre rodes del cotxe, n'hi havia una que girava al revés, però era la bona, perquè provava d'allunyar-se d'una corba que ens va desmanegar a tots. Aquí falta un apòstrof, d'allunyar-se. De les quatre rodes del cotxe n'hi havia una que girava al revés. Clar, fixeu-vos, per què Fuster, quan llegeix una cosa com aquesta, pensa en Kafka? Fixeu-vos, de les quatre rodes del cotxe n'hi havia una que girava al revés. Aquí partim d'una situació en la qual tenim unes quatre rodes, tenim una normalitat, és a dir, quatre rodes que haurien de girar totes alhora, per tal d'avançar, anar a algun lloc. Hi ha una maquinària, hi ha un home o una dona que imaginem feliços al volant, tornant a casa o anant cap on sigui. Sí? O una família, o un grup de gent, és igual.
n'hi ha una que gira al revés. Tendim a pensar, perquè nosaltres som éssers socials i som éssers, diguem-ne, de majories, que la que va al revés és l'equivocada, que és el problema, sí? Que és el perill. Però no, la segona frase ja s'avança aquesta convicció nostra, no us equivoqueu, no és el perill ni el problema, és la bona, perquè és ella la que vol allunyar-se de la corba que vindrà. Ha fet dues coses importants aquí. Contradiu la lectura, més aviat per inèrcia, que faríem tots, la interpretació inicial que proposa la primera frase, i després, sí, ens introdueix en una segona lògica. Aquesta roda que girava al revés era la bona perquè intentava marxar d'allà. El segon element, el segon gest que fa aquí Calders, és un altre text, un altre gest típicament caldersià, antropomorfitza. I aquesta és part de la seva bonomia. Calders sempre empatitza amb el món, empatitza amb l'accident, empatitza amb la roda, empatitza amb la màquina. De fet, és una màquina, una bèstia, per dir-ho així, empàtica. Calders empatitza gairebé amb tot. És molt difícil trobar alguna cosa en la prosa i en el món de Calders amb què Calders no empatitzi, o almenys els seus narradors no empatitzin. Sentim la simpatia per la corba, sentim la simpatia per la roda que gira al revés, per la resta de rodes, pels desmanegats. Sí? Fixeu-vos, prova d'allunyar-se d'allà. Fa una tercera cosa en aquesta segona frase, que són dues frases del conte, eh? Què és? Primer ens ha dit, ens ha situat en una lògica. De les quatre n'hi ha una que és el problema. Després ens canvia la lògica, no és el problema, perquè antropomorfitzada resulta que és la lúcida, és la que volia salvar-nos de l'accident. Però nosaltres després encara hi pleguem un altre gir, que és entendre que aquesta segona lògica és irònica. És a dir, que aquesta roda sí que era el problema. Sí? No sé si m'explico. Seguim nosaltres llegint dient, ostres, ens diu que la roda volia allunyar-se, però nosaltres seguim veient que tres rodes van bé i que una no. I que, per tant, tot i el gir coquet, seductor, que fa el conte, seguim sospitant que potser aquesta roda era la que no va funcionar i que davant de la corba, sí, el cotxe no va mantenir el ritme o la trajectòria. Sí? No està clar. És a dir, fixeu-vos, aquest és la desestabilització clàssica i, en el fons, angoixant o inquietant del món de Calders. Hem rigut, fa l'acudit. Després comences a pensar-lo i dius, a veure, un moment, què ha passat aquí? Ben bé ha estat un accident i dins d'aquest accident aleatori, arbitrari, hi havia una roda una mica disneyficada, no? Que ha dit, ep, que anem cap a una corba, marxem? O la roda ha estat causant d'aquest problema, en un sentit bastant més realista i bastant més sinistre, senzillament perquè una roda no funciona i una gent es mata. Si això és així, el to irònic del conte a on ens deixa? Sí? És un acudit, però ja deixa de fer gràcia. No sé si m'explico. Com podem parlar irònicament d'això? I a més, fixeu-vos en la rematada, diguem-ne, clàssicament caldersiana, que és la tria de la paraula desmanegar. Sí? Si aquí hagués dit, ens va matar tots, ens va escorxar, ens va destruir, no? Ens va desballestar, ens va... Hauria pogut posar paraules bastant més antipàtiques, bastant més dures, bastant més, no? Cruels, si voleu. Posa desmanegar. Desmanegar és una paraula molt amable per descriure no sé quanta gent que es mata en un accident de cotxe. No? No sé si us sembla. Si entenem que no es maten, que ens desmaneguem una mica, aquí sembla, perd una miqueta l'efecte, el conte. Bueno, ens vam fer quatre cops. No sé si va per aquí. Una altra desestabilització, una altra ambigüitat caldersiana. Desmanegar què vol dir? Es maten o no es maten? No? Es despentinen i ja està? I estem en aquesta bonomia caldersiana? O realment aquesta aparença de bonomia el que està amagant és un univers molt negre? Els comentaristes, els especialistes en Calders defensen aquesta segona opció. Compte, quan comencem a veure què diu, quan comencem a entendre el seu treball eufemístic, desmanegar, no? Quan comencem a veure com funcionen aquests solapaments irònics, comencem a veure que darrere de l'univers de Calders hi ha un univers, o que l'univers de Calders, vaja, hi ha un univers molt negre, d'un humor molt negre, d'un humor molt kafkià, d'unes consideracions existencials fumudes. Hi ha un parell de textos, ara aquí és quan jo faig el parèntesi aquell clàssic, hi ha un parell de textos que aquí, si el recordeu, són absolutament meravellosos. Un d'ells és, ara no recordo el títol, però la història de com la humanitat produeix un botó d'autodestrucció massiva, si el coneixeu aquest. Ja el recordareu, eh? A l'enquest, ja us diré. Bàsicament, la trama, el conte de Calders és el següent. S'inventa el botó de destrucció del món. No? Aquest botó existeix, paral·lelament. Però bé, s'inventa el botó. Però llavors la humanitat de seguida entén que aquell botó l'ha de vigilar algú. No sigui que vingui un desmanegat, no? O un sapastre i l'apreti. Doncs molt bé, posem una persona allà, no? A vigilar el botó. Però de seguida diuen, ep, però fins a quin punt ens podem refiar d'aquest senyor, no? Que està vigilant el botó? Hi ha d'haver algú que vigili aquest senyor. No? Perquè aquest
senyor potser un dia perd els papers, o s'avorreix, o té un desencany amorós que no sap portar bé, i ens apreta el botó quan no l'hauria d'apretar. Doncs posem un senyor que vigili el senyor que vigila el botó. Bé, però aquest segon senyor, i qui se'n fia? Doncs posem un altre senyor, i posem un altre senyor. Total, que Calders acaba pintant un món, i aquí és on la broma esdevé una lectura foucaultiana salvatge. Pinta un món en què tothom està vigilant algú i tothom és vigilat per algú. Ja no sabem on és el botó, però jo m'he d'encarregar que aquest senyor el premi. Però algú s'encarrega que jo no el premi. Això ho sabem tots. Sí? No sé si m'explico. Total, que Calders pinta un món en el qual tota aquesta gent està vigilant. Alhora, seguint la lògica, Calders els ha d'armar. Per dir, home, i si aquest paio que és més gros que jo, el qual jo he de vigilar, resulta que se'm posa en contra, jo he de tenir alguna eina per defensar-me o per obligar-lo a portar-se bé. Doncs resulta que després Calders ens arma tota aquesta humanitat que està vigilant algú i està sent vigilada per algú. Sí? Total. Que després, què hi passa? Comencen a armar-se, ara potser us he dit malament, perquè potser començaven a armar-se sospitant dels vigilants. No sé com anava, no sé si el vigilant que s'armava per controlar o el controlat que s'armava contra el vigilant. Total, que tots acaben armats. Què acaba passant, ja us ho podeu imaginar. Doncs que per un error o per una suspicàcia, l'un comença a disparar i s'assassina tota la humanitat. I el botó no l'ha premut ningú. Aquell botó que ens havia de prevenir, no?, i que corria en perill que ens assassinés a tots, acabem assassinant-nos en la manera que tenim de vigilar que no ens assassinem. Sí? És fenomenal. Però com Calders ho acaba? Diu, i així la humanitat va inventar un mètode d'autoextermini que deixava el planeta intacte. I això va ser exportat i va ser exportat. Vigeu-ho, cojo la idea, no? La resta de civilitzacions van veure aquest model i van dir, ah, fenomenal. Aquí ja està tocant un límit molt estrany, Calders. Però fixeu-vos, aquesta lectura, insisteixo, es mou entre el to de l'acudit bonomiós, divertit, enginyós, i després, això li donem a un estructuralista, un postestructuralista francès, i ens hi llegeix la societat de control de Deleuze, o ens hi llegeix totes les disciplines biopolítiques, diguem-ne, o la lectura de la societat biopolítica de Foucault. És a dir, ens està pintant un món en el qual tothom vigila algú i és vigilat per algú. Això em porta a un segon tema molt important, que és justament el gran debat, o un dels grans debats que també va tergiversar, i ara estem corregint una miqueta, però que va afectar moltíssim la manera com percebem els autors i el cànon del segle XX català, i que té a veure justament amb la idea, i que passa com sempre, per la idea del compromís. Només la menciono perquè potser ja n'heu sentit i en teniu les orelles plenes, però la qüestió del compromís durant molts anys es codifica en termes estètics. És a dir, ser un autor compromès significa ser un autor que denuncia. I la denúncia, s'entén, ha de fer-se en una clau, en unes coordenades realistes. Si no parlem directament, no?, de la societat que ens envolta, si no parlem i representem directament, és a dir, realísticament, els malestars de la dictadura, les violències quotidianes, la pobresa, la misèria, el malestar, etc., no estem denunciant. A on, és a dir, si no parlem, doncs això, les memòries de l'exili, el dolor, els Peres Quarts, etc., no estem ni sent autors compromesos ni denunciant, és a dir, polititzant la nostra obra. Clar, això Calders, com tots els realistes màgics, els portatilistes, els aforistes, gent bàsicament amb imaginació, o escriptors bàsicament amb imaginació, això ho van patir molt. Per què? Perquè davant d'un Moles i d'un Castellet i davant d'una certa idea de realisme social, de realisme històric, heretada de tota una sèrie de tradicions estètiques soviètiques, tots aquests autors es descartaven o es menystenien o es domesticaven, és a dir, es convertien en aquesta mena de prosa bonomiosa, enginyosa, però que no tenia cap mena d'efecte. Aquest és un dels grans perills, una de les grans injustícies lectores que li podem fer a Calders i a tants altres, que és entendre o no saber llegir, precís una miqueta més, no saber llegir per on passava la naturalesa del seu compromís. Calders és un autor radicalment compromès. En aquest conte que us he mencionat, i aquí n'hi ha uns quants que us he triat astutament, s'hi nota un Calders que està pensant el seu món i que està pensant el seu món en clau contemporània, en clau política i en clau de denúncia. El problema és, i la diferència és, o podríem pensar-la, en els termes següents. No si denuncia o no denuncia. Aquesta és la falsa dicotomia. Sí? La dicotomia d'una certa lectura apressada o superficial passaria per aquí. No és si denuncien o no denuncien, sinó què de la realitat denuncien. I aquí vaig al que deia al començament. Part del que denuncia Calders, o de la dimensió política de Calders, té a veure sobretot no amb apuntar superficialment, no?, a una repressió, a un malestar, a una sinistralitat determinades, sí? Sinó anar a buscar la lògica que subjau a la societat en la qual es troba.
quina és la lògica que està permetent que tots acabem vigilants o vigilats. No m'interessa dir que aquest és un vigilant concret que té una pinta de militar o de policia o d'infiltrat. No m'interessa aquesta capa de la realitat. A Calders li interessen les capes profundes de la realitat. El problema de Calders, o si voleu, l'estratègia de Calders consistiria llavors, com la de Kafka, com la de Poe, per això Fuster els lligava, consisteix a escapar de la capa superficial, paral·lelament escapar de la censura també, però escapar de la capa superficial, anar a buscar la lògica que està en marxa i que es manifesta en aquesta capa superficial, i aquesta lògica reescriure-la d'acord amb un altre codi, que ja no és el codi realista de la denúncia, diguem-ne, d'un Laforet, per entendre'ns, o de tants altres, sinó fer la mateixa denúncia de la lògica que ens està, diguem-ne, sotmetent o violentant o angoixant o entristint, i aquesta lògica la recodifica en un altre llenguatge. I el seu llenguatge està fet del que està fet, de rodes que van al revés perquè s'avancen en una corba, sí? Em fa molta gràcia, de gent que viu dins d'estàtues. Hi ha un conte meravellós d'un individu que viu dins d'una estàtua, al peu, no? D'una estàtua. Llavors li pregunten, qui és aquest de l'estàtua? No? Ah, bé, sóc jo, no? Però ja he vist dins de la meva estàtua. No? Clar, només cal passar o repassar segons quins egos es mouen per segons quins àmbits i entenem perfectament aquesta qüestió de la persona que vins dins de la seva pròpia estàtua. No? Jo estic en la posició de la meva estàtua. Què vull dir amb això? Fixeu-vos que el que és interessant, o una de les lectures interessants de Calders, passa sobretot per entendre quin és aquest moviment de traducció que fa d'una lògica a un món, ara sí, imaginatiu, personal. Sí? De què està fet aquest món? Que el món sigui llunyà, que sigui aparentment, per dir-ho així, infantil, o si voleu, imaginari, o naïf, o suposadament ingenu, no ens ha de despistar. A qui li interessa això, o si us interessa, ja Calders, quan torna a Mèxic, va publicar una sèrie d'articles meravellosos, una sèrie de 6 articles que es titulaven Exploració d'illes conegudes. No sé si algú els coneix, els recorda, o... Hosti, és el millor que ha escrit Calders, en termes de crítica, en termes de ficció no. Però en termes de crítica, què va fer Calders? Diu, escolteu, jo torno i resulta que... mentre jo era fora, heu decidit, crítics, patums, mandarins, historiadors, que tot el que faig i tot el que fem els imaginatius o els fabulistes és políticament insults i gairebé és una ofensa per tots els que esteu, no?, compromesos i polítics. Primera. I resulta, a més, que fent-ho perdem l'opció a ser considerats escriptors de primera. Què fa Calders? Va escriure 6 articles on exposa tota la seva resposta a aquest paradigma, diguem-ne, en Castellet i en Moles, d'un cert realisme històric, no? Que és, torno a dir, aquest realisme social o socialista heretat de certs principis estètics soviètics. Simplificant molt, La resposta de Calders és meravellosa i bàsicament indica dues qüestions. Indica, o almenys apunta, la seva idea que tenia o la idea que ell tenia de quina és la o una de les funcions possibles de la imaginació. I aquí Calders no només es vincula amb tot el que intentava explicar abans, és a dir, la imaginació és el que ens permet accedir a tots aquells aspectes de la realitat que una certa idea de realisme històric està acotant i està reduint, sinó que, a més, la imaginació sempre i des del primer moment ha estat una imaginació política, sempre ho ha estat. Des dels inicis de la literatura, des d'Homer, des d'Hesíodes, des de tots els grans clàssics, si alguna cosa ha estat fent la imaginació poètica, n'ha fet moltes, però una cosa principal ha estat preguntar-se, interrogar-se sobre què fa un bon governant. Antígona és una reflexió sobre això, sobre el primer dia de la feina del governant. Èdip rei és una interrogació sobre què significa ser rei, ser governant de... Repasseu moltes de les tragèdies clàssiques. Tota l'estona estan topant i estan construint un espai que separa la llei divina de la humana. Estan construint, en el fons, un pensament utòpic. Quin ha de ser el gran governant? Quin ha de ser el gran govern? Quin ha de ser la gran societat? No només això, sinó que després ja tenim, òbviament, tota la tradició d'utopia, tenim tots els viatges imaginaris. Bàsicament, el que vull dir amb això, és que la imaginació és allò que ens permet poder resistir a la realitat tal com se'ns dona. L'exercici de la imaginació i defensar l'exercici de la imaginació, fins i tot en els casos, diguem-ne, en què és més difícil fer-ho, és ja un acte polític, és ja un acte de compromís. Ara no vull sonar molt, 1 d'octubre, no. Però és que en realitat, clar, jo això ho havia preparat abans de la sentència. No, però entenem-nos, els contextos són iguals. Aquí el que reivindica en Pere Calders és justament aquest dret i aquesta necessitat, diguem-ne, insubornable d'imaginar i de seguir imaginant. Bé,
Mireu-vos-ho, si a algú li interessa, crec que d'alguna manera us els puc fer arribar. Heu de remenar arxius, però són trobables. Bé, l'última cosa, o una de les últimes coses que us volia comentar, tenia a veure justament amb què passa quan separem o d'alguna manera ens allunyem una miqueta d'aquest to bonomiós, insisteixo, naïf i amable d'en Calders. Què és el que hi surt allà? I fixeu-vos, aquí he triat unes quantes coses per intentar perfilar aquest Calders, insisteixo, de kafkià o aquest Calders més lúcid, més incisiu, si voleu, més incòmode. Fixeu-vos, n'hi ha algun que rellegit fa posar els pèls de punta i a més rellegit des del nostre, des de la nostra perspectiva contemporània. Fixeu-vos, copyright, diu, algú m'ha fet a mi, algú m'ha fet a mi i he estat venut. Mai no he pogut saber qui ha cobrat els drets ni si ha estat un bon o un mal negoci. D'acord, l'ocurrència. No? Algú m'ha fet i un cop m'ha fet m'ha venut i jo no sé ni he cobrat els drets ni he sabut si sóc un bon o he estat un bon o un mal negoci. Passada l'ocurrència, no us sembla que hi ha una cosa molt trista i d'una angoixa molt existencial? Algú m'ha fet, però no m'ha fet per fer-me feliç o perquè jo sigui feliç, no m'ha fet perquè jo tingui una gran missió, no m'ha fet perquè la meva ànima sigui bella i singular i única. M'ha fet per vendre'm. Clar, aquesta idea llegida ara és molt bèstia. Ara dic, en el moment en què realment sembla que ja gairebé no hi hagi res de la nostra existència que no pugui ser o que no pugui entrar en aquesta lògica del mercadeig. No? Hi ha alguna cosa que no pugui vendre's? Ara venim cap aquí, he vist, i pensava justament en aquest d'allò, he vist un anunci, perdoneu, no pensava que diria això en aquesta sala, però he vist un anunci d'aquests que ara han posat de Tinder, sabeu, aquesta aplicació perquè la gent es trobi, i prengui un cafè. I era un anunci que m'ha sobtat molt, per això me l'he quedat mirant, perquè era un noi que estava assegut, espatxorrat, per entendre'ns, dins d'un carretó de la compra, ell mateix. Llavors el lema posava, estic solter, diuen single, perquè en anglès sona molt millor, no? Estic solter per fer el que vulgui. I dic, d'acord, la frase diu, estic solter per fer el que vulgui, sembla fenomenal, cadascú faci el que vulgui. Però, primer, no és tant el que vulguis com el que puguis, però això ja és una de les mentides clàssiques de la publicitat, però segon, t'estàs posant en un carretó de compra. És a dir, ser solter equival a ofertar-te com un tros de carn, no? I després hi posaràs uns, no sé, uns escamarlans i una mica d'enciam i posaràs el solter i apa, no? A sopar. Llavors pensava, ostres, la naturalitat i l'alegria amb la qual una plataforma s'anuncia a si mateix i ens vol fer creure a nosaltres que el millor que podeu fer i la màxima expressió de llibertat és convertir-te en un tros, en un bistec, en l'equivalent, diguem-ne, amb consciència d'un bistec, pensava que ja estava anunciat aquí. M'han fet i m'han venut. Aquí està angoixat en Calders, aquí encara hi ha un punt de tristor, perquè encara hi ha un punt de resistència. I aquest punt de resistència és un punt de resistència del que podria pensar-se com una melanconia crítica. Hem perdut alguna cosa, que és, si voleu aquí, un cert sentit de sentit, no? Un cert horitzó de sentit. M'han fet, però m'han venut. La lògica de per què m'han fet, el sentit de la meva existència, és la d'un intercanvi que no conec. No sé, ni si no he cobrat els drets, per tant no sé per quan m'han venut, no sé si ha estat un bon o un mal negoci, no sé ni si tan sols he estat satisfactori per aquell que m'ha venut. No sé a canvi de què m'han venut. Ostres, és una idea particularment angoixant, particularment brillant, tot sigui dir, i particularment premonitòria. En aquí, fixeu-vos també, hi ha una cosa profundament kafkiana. Això ho explicava Walter Benjamin quan parlava de Kafka. Kafka, Walter Benjamin, perdoneu, deia de Kafka. Kafka, i per això Calders hi ressona, i en el millor Calders sempre hi ha ressonat, Kafka explica, retorna, i retorna als anys 20, del segle XX, retorna a la faula i a l'exemple medievals. Era un exercici anacrònic fenomenal. Penseu, futurismes, cubismes, avantguardes, manifestos, fascinacions amb la locomotora, l'electricitat, fobismes, tot estava bullint als anys 10 i 20 i 30 a Europa. I Kafka què fa? Escriu paràboles. En el seu moment, ara tots ens sembla fenomenal Kafka, però en el seu moment era un autor que estava exercint l'anacronisme deliberadament i de la manera més esclatant. No, jo torno a una petita forma medieval, de fet parlaré com parlava Crist, no? Petites faules, petites paràboles, petits exemples. Qui observa Walter Benjamin és dir, primer, l'interès i la cosa estrictament característica, és a dir, la radical modernitat de retornar a una forma tan antiga. Paradoxalment, no hi ha manera de ser més modern que tornar, no?, al passat, regirar el passat i fer-li dir coses noves.
Però després, Walter Benjamin, que era un gran lector, es fixava en el següent. Diu, d'acord, són exemples, però a diferència dels exemples religiosos, o a diferència dels exemples medievals, darrere dels exemples de Kafka no hi ha una doctrina. Els exemples clàssics ens servien per, a partir d'aquesta petita faula, arribar a una idea. I aquesta idea, aquest saber, aquesta màxima, primer, era una màxima que formava part d'un cos doctrinal. Aquesta doctrina, si l'anàvem coneixent a través dels exemples de la lliçó, de la lectura, formava un tot i era un tot consistent. Si no fos consistent, malament. No? Si la doctrina religiosa sobre és inconsistent o contradictòria, anem servits. Se suposava que aquest cos doctrinal hi anàvem arribant, el anàvem acumulant i el construíem i sortia una cosa coherent que ens permetia ordenar la nostra vida d'acord amb uns principis. Saber com actuar, saber què hem de fer davant d'una situació desconeguda, no? I saber fer-ho amb una certa orientació doncs, moral, virtuosa, generosa, etc. Se suposa. El que observa Benjamin és molt interessant i crec que ens permet entendre molt bé des d'on escriu Calders. Diu Benjamin, no, Kafka exemplifica una doctrina, diu, o bé inexistent, o bé, si existís, impossible de conèixer. Carai. És a dir, fixeu-vos, el que notava Benjamin és el següent, que crec que també passa en aquests textos de Calders. Kafka escriu des d'una forma, l'exemple, la faula, que ens obliga a interpretar, i a interpretar-ho com a exemple d'una llei. Però també observa que un cop ens posem a interpretar Kafka, no tenim clar què hem d'interpretar ni com. Sí? Per tant, ens obliga a interpretar, però no ens deixa interpretar. I aquest moviment, aquesta tensió de no puc no interpretar, però alhora no sé com interpretar, aquí és on llegim Kafka, aquí és on ens angoixem i ens fascina i llancem el llibre, no?, al cap d'una estona perquè diem, bueno, Franz, tot bé, però què dimonis m'estàs dient? Bé, el que t'estic dient és que no hi ha res a dir. És a dir, no puc dir-te el que m'agradaria dir-te perquè o bé la llei no existeix i la doctrina no existeix i per tant només ens queden exemples, és particularment interessant i particularment angoixós, o bé sí que hi ha llei, però és una llei que els humans no podrem arribar a conèixer. Cosa que també està molt bé i també és particularment angoixant. Clar, Kafka, ja sabeu, depressiu, tuberculós, tot bé. Però en Calders hi ha alguna cosa d'això, hi ha alguna cosa d'això que jo insisteixo, s'amaga sota l'amabilitat, s'amaga sota la bonomia. Ai, Calders, que divertit, espera't. Perquè fixeu-vos, i en el primer text que us mencionava, el de les rodes, aquí hi ha un gest clàssicament kafkià. Rellegiu alguna cosa de Kafka. Kafka sempre fa el següent. Fa un moviment molt, molt punyetero i penseu que Kafka, quan llegia en veu alta els seus amics, havia de parar perquè reia massa. O sigui, quan Kafka llegia en Max Brod, mira, llegiré un petit fragment de la metamorfosi, un petit fragment del procés, reia tant que havia de parar. Bé, en el cas de Kafka, com en el de Calders, feia el següent. Una frase diu una cosa, afirma, no? Tal personatge, Joseph K., era innocent. Molt bé, nosaltres lectors agafem aquella frase com una frase vertadera i ens instal·lem en un món en el qual Joseph K. és innocent. No? Ens instal·lem en un món en el qual les rodes del cotxe van bé, tret d'una. Però la frase següent, sense que ens n'adonem, Kafka segueix desplegant aquella lògica de tal manera que contradiu el que ha dit a la frase anterior. I després, a la frase següent, encara ens contradiu la frase anterior i la primera. Subtilment. Per què subtilment? Perquè podem anar llegint i diem, bueno, sí, va avançant, i ara Kafka va cap aquí, i ara diuen allò, tot això hi és. Però si us fixeu en la manera com va construint i com va afirmant, tota l'estona està construint textos radicalment contradictoris, en els quals gairebé cada frase o cada paràgraf contradiu l'estatut de veritat de l'anterior. Hi ha un conte, si teniu temps i teniu Kafka a mà, a casa, que es titula Posidó, en què això és absolutament magistral. Posidó vol deixar la seva feina, però després li ofereixen un munt de feines i resulta que no en vol acceptar cap altra, perquè ell vol fer aquesta i no troba cap altra que el convenci. I després aquest narrador diu, sí, però és que en realitat mai ens hem pres seriosament les demandes de Posidó i per tant en realitat mai li hem ofert cap feina. Dic, a veure, vol deixar la feina? Li heu ofert feines que ha dit que no i si ha dit que no és que realment vol deixar la feina i després em dius que no li heu ofert cap feina, què està passant aquí? Bé, aquest és el món kafkià, també és el món caldersià, molt més subtil, molt més discret, però també és el món caldersià. Sembla que ens situï còmodament en un lloc i de seguida ens va movent i al final no sabem ben bé exactament on som. Hem entès alguna cosa, però això que hem entès no passa necessàriament per la lògica. Aquest és un dels interessos i de les sensacions que genera. Qüestions de tràmit. Van dir al reu, no, al pres, que tenia el dret d'una última voluntat, però ell respongué que passava perquè no s'entendrien pas. Entenem que el que li demanaria al reu és, si és una última voluntat, és perquè m'heu d'afusellar, doncs la meva última voluntat és que no m'afuselleu. Però fixeu-vos, això que és un acudit, altra vegada és un acudit profundament kafkià.
si és una última voluntat, però això jo no ho puc demanar, llavors ben bé no és una última voluntat, perquè allò que demanaria no ho puc demanar. Per tant, l'última voluntat no és una última voluntat i l'oferiment no és un oferiment, és un tràmit, ja ens diu el títol. I aquesta qüestió de tràmit està tocant una qüestió fonamental, que és aquest dret, aquest gest, aquesta última voluntat, en el fons s'ha burocratitzat, s'ha convertit en un tràmit. I en aquesta seva burocratització ha perdut el seu sentit, s'ha convertit en el contrari. Sí? Fixeu-vos si s'ha convertit en el contrari, que el reu no diu et demanaria això, però com que no m'ho demanaràs, no m'ho donaràs, et demano una altra cosa. El reu renuncia a la seva última voluntat. Per tant, perd la seva última voluntat, perquè l'única voluntat que tindria no li oferirien, perquè en el fons, com que no li oferiran, o no li concediran, precisament per això aquesta última voluntat és un oferiment fals. Veieu? Per tant, la lògica burocratitzant d'aquesta última voluntat fa que el reu no tingui ni tan sols l'última voluntat. Això és Kafka. És aquella petita paràbola de l'individu que espera tota la seva vida davant de la porta de la llei i quan la tanquen li diuen aquesta porta era per tu, però no has pogut passar. I tampoc hauries pogut passar si haguessis volgut passar. Ah, però jo no sabia que era per mi. No, t'ho dic ara que ja no pots entrar. Sí? Recordeu aquell petit fragment que diu davant de la llei que també va incloure dins del procés. Per què dic això? Perquè, insisteixo, sembla un acudit. No, no té res d'acudit. Si us comenceu a mirar quines són les implicacions lògiques d'alguns d'aquests moviments, els textos col·lapsen i s'expandeixen. Era de preveure. Diu, apressat per les urgències de sempre, em vaig proposar de guanyar temps. Era un desafiament insensat i també, com sempre, el temps em va guanyar a mi. És un adversari temible. És fenomenal. Clar, apressat per les urgències de sempre, intento guanyar temps. Clar, aquí fixeu-vos que el guanyar temps és un desafiament i també, com sempre, el temps em guanya a mi. Sí? Em guanya a mi perquè l'intento guanyar. El temps no és alguna cosa que un pugui guanyar, sí? És un adversari temible. Fixeu-vos que, a més, està guanyant el temps al revés, perquè vol guanyar temps per seguir en l'urgència, per seguir fent més coses i més de pressa. Sí? I és precisament per això que el temps el guanya ell. Sí? Adversari temible. Dic això perquè fixeu-vos que en molts d'aquests, o almenys en aquests, trobo que hi ha coses o problemes radicalment contemporànies. En les qüestions de tràmit, jo sempre hi penso cada vegada que diuen, o que es diu en política, hem de dialogar, però d'això no es dialoga. Dic, bueno, però si d'això no es dialoga, que és l'única raó perquè hem vingut a dialogar, deixem de dialogar. No, perquè jo hem vingut a dialogar. Tu has de tenir la teva última voluntat, però si la meva última voluntat és que no em mateu. Ah, això no. Però quines voluntats em doneu? Bueno, aquestes petitetes, no? Aquests carmelets. Clar, per què dic això? Perquè fixeu-vos que aquí està tocant i aquí exemplifica crec que molt bé el que volia dir amb la qüestió de la lògica. Els problemes de Calders tenen a veure justament amb aquestes deteccions de lògiques que sempre estan en marxa. I aquí és on és el gran, i aquí és on és kafkià. Fixeu-vos en la qüestió de l'urgència. Això Calders ja ho escrivia fa uns quants anys. Ara encara hem anat i hem patit una acceleració més gran a la nostra vida quotidiana. No hem guanyat temps, si de cas l'hem perdut. La qüestió no sé si us angoixa, a mi és una cosa que m'angoixa particularment. Perquè el temps sembla que sempre s'escapa, és a dir, sempre que mai n'hi ha prou, sempre que sembla d'alguna manera mal utilitzada, sempre que com volem ser més eficients ho som menys, sembla que quan volem tenir-ne més el perdem de la manera més estúpida. No? Quan el tenim, perquè no l'utilitzem, quan estem obligats a utilitzar-lo, perquè no l'estem fent servir pel que voldríem utilitzar-lo. El problema del temps, l'adversari temible, és que mai està a la nostra disposició. Això ho està tocant molt bé Calders. I fixeu-vos que ho fa no perquè el temps sigui un problema. Aquí és on és genial Calders. No és només que oh, el temps se m'escapa. Això no seria un conte, això no seria una observació interessant, ni caldersiana. No, el problema no és el temps. El problema és la mena de tracte que jo hi vull mantenir i amb el qual vull negociar. No, és que jo vull guanyar-lo. Doncs estàs perdut. Per què? Perquè estàs apressat per les urgències de sempre. La pressa i l'urgència i el guany. Aquesta és la lògica en la que estem immiscuits tots nosaltres. Espero que no tots. Almenys parlaré per mi, en el que estic jo. Això és una d'aquelles coses que et diuen com a consell temible, que és fuig de tenir temps lliure perquè llavors no faràs res. No sé si us ha passat mai. No, el pitjor que et pot passar és tenir temps, però llavors no fas res. No, no, el millor és que estiguis ocupat. Dius, però si estic tan ocupat, no puc fer el que vull fer. Clar, però és que si tinguessis el temps de fer-ho, no ho faries. I això t'ho diuen com a consell. I dius, a veure, no m'ajuda això. Aquest és la mena de consell caldersià. No tinguis temps lliure perquè llavors no el faràs servir per res. Clar, però quan el tinc, no el faig servir pel que vull fer-ho servir. Benvingut a la condició humana, diu Calders, i se'n va. Fixeu-vos en el següent. Val més no tocar-ho. Diu, es va realitzar.
Es va realitzar. Aquesta cosa tan contemporània de la realització. Realitzeu-vos, trobeu la vostra vocació, no? Be yourself. No estigues en contacte amb tu mateix, retira't un cap de setmana, no? I abraça el teu jo interior fet de llum, no? Aquesta cosa en la que estem ara. Molt bé, ell ja es va realitzar, és fenomenal, ell ho ha aconseguit. Diu, al final, després de grans esforços i sacrificis, ho va aconseguir. Esforç, sacrifici, s'ha realitzat. I diu, i el que són les coses? Es veu que no valia la pena. Pam. Perquè tothom va coincidir a dir-li que estava molt millor en la seva etapa de projecte. Ah, una altra contradicció fonamental. Tots estem sempre en projecte i volem escapar d'aquesta no? qualitat tova, informe, no? no acabada del projecte. D'acord, m'acabo. Doncs és molt pitjor. Estàs molt més feliç quan és un projecte. No? Quan estaves tendint capa, quan estaves obrint capa, quan estaves treballant per... No? Fixeu-vos que els temes són per ells filosòficament molt interessants, o en termes de crítica de cultura molt interessants, no? El projecte, la realització, la urgència, la pressa i el temps, sí? La llibertat, la voluntat i la llei. Fixeu-vos que són temes molt kafkians, que són temes molt contemporanis. Va, un mes, i si voleu, ja sé que hem de deixar uns minuts per fer preguntes. L'ordre dels factors, diu, aquest també és molt de crítica cultural, va tocar-li un entrevistador d'aquells que es volen lluir amb preguntes impertinents. Que la caracterització és fenomenal, L'invitat al programa era un prohom il·lustre i el locutor, perdoneu la rata, va preguntar-li de sobte, vos seríeu capaç de donar la vida per una idea? Això s'hauria de llegir una mica amb to de Josep Cuní, allò, vos seríeu. Perquè és aquest, no, és aquest entrevistador que es vol lluir amb preguntes impertinents. La frase és impecable, Vos seríeu capaç? No? L'entrevistat s'obrí de cor i tot oferint-li el perfil afavoridor a la cambra, respongué, aquí fixeu-vos que l'entrevistat també s'està posant en el joc, respongué, no. M'estimaria més trobar una idea que em salvés la vida. No donar la vida per una idea, trobar una idea que em salvi la vida. Aquest, amics, és un altre dels grans problemes contemporanis. No si estem disposats o no a donar la vida per una idea, sinó si hi ha alguna idea per la qual valgui la pena fer res. És a dir, alguna idea que ens salvi la vida. Ostres, aquesta lucidesa caldesiana d'adreçar la relació de l'individu modern i postmodern amb un camp d'idees que li valguin la pena, en les que pugui creure, aquí... amb aquesta retòrica èpica, no? De presentador impertinent o d'entrevistador impertinent, aquí el problema és, hi ha algun sistema d'idees pels quals donaries una vida o que et podrien salvar una vida, donar sentit a una vida, ordenar una vida? Encara els estem buscant. El personatge Caldés és un personatge d'un cert, en aquest cas, d'un cert nihilisme suau postmodern. Ja no hi ha una idea que et pugui salvar la vida. No és clar que la donaria la vida, si és que això és igual. Ja l'estic donant, però per cap idea. Aquest és un dels grans temes, si heu anat sentint, dels últims 20 anys. Recordo una època en què, molt abans de tot el que estem vivint ara, políticament sempre es deia, els grans polítics haurien de construir relat, ser capaços de construir relat. Tota aquesta moda, ho recordeu, del relat? Mira, ara relat, toma relat, no? Volia relat, tres tasses de relat. Però fixeu-vos que una de les mancances que es tematitzava fa 10 o 15 anys era això, no hi ha una idea que et salvi la vida, no hi ha idees. Tenim pràctiques, tenim inèrcies, tenim aquesta burocratització, és a dir, tenim una maquinària que sense conductor avança, no saps com, potser perquè fa baixada, potser perquè les rodes ja han après alguna cosa, no? Però la maquinària tira. El problema és que no sabem ni cap a on, ni per a fer què, ni ordenat amb cap idea. I fixeu-vos que el retorn que hem anat vivint de maneres interessants, sinistres, pensadores o desencoratjadores, el retorn d'aquestes idees precisament han estat impactants per això que està apuntant aquí, en Caldés. No, és que el que tenim és detriment d'idees, no capacitat de donar la cara per les idees. Sí? Discreció. Aquest és famosíssim, Van convidar-lo a pensar i digué que no volia donar molèsties, que ja pensaria a casa. Això ja és la discreció catalana, anglosaxona, caldersiana, per definició. És a dir, no, si pensar és un problema. I ho és, no vull causar molèsties. Aquí hi ha la contracara d'una altra de les... Perdoneu, ja acabo amb aquest anatomia de la contemporaneïtat caldesiana. Ara s'està parlant molt, i ja fa anys, des dels estudis culturals i la crítica contemporània, del problema de la felicitat. No? La felicitat com un discurs que se'ns imposa una certa idea de felicitat, tots hem de ser feliços de la mateixa manera, i resulta que si no ho som, és problema nostre. No sé si us ho han dit mai, llavors et ve aquella persona i et regala aquest llibre que et diu «Cómo gestionar tus emociones?» no? I dius... Estàs molt enfadat, Borja. Llegeix aquest llibre i deixa de tocar-nos els nassos a tots, no? Amb els teus repels i amb la teva insistència a pensar. Discreció. Mira, no vull donar molèsties, ja pensaré a casa. Perquè aquí, socialment, sembla que tots ens hem posat d'acord a ser feliços d'una manera contra la qual pensar esdevé un problema. I un problema, a més, particular. No és que nosaltres siguem feliços d'una manera tirànica o incòmoda,
sinó el problema és aquell que no hi està a gust. Què et passa? Per què no portes bé els teus problemes? Vés a parlar amb algú, gestiona't millor. ¿Quién te ha llevado mi queso? No? Aquestes coses. Clar, fixeu-vos, això s'acaba d'escriure ara, s'ha publicat fa un parell d'anys, un any diria, un llibre fenomenal que es titula La promesa de la felicitat. Clar, tot aquell llibre, brillant, analític, fenomenal, tot aquell llibre està aquí, en aquest aforisme. No? Però el problema, aquí, si llegim pensar, com pensar més enllà de o desencaixadament amb un discurs més o menys hegemònic, és aquí. El problema és meu, que penso, no dels altres que no pensen. Sí? Bueno, jo una mica el que us volia plantejar era aquests tres punts, aquest petit perfil caldersià i aquesta lectura una miqueta repel, una miqueta sinistrista dels contes portàtils. No sé si anem bé d'hora, eh? Aquí sí? No sé si teniu cap problema. Sí, hi ha cap problema. No, amb el que hem plantejat aquí, o pregunta, o comentari, o res que voleu comentar. Us agrada Calders? Heu llegit els contes minúsculs d'en Calders? No sé si això, tot això que he dit ja era i ho teníeu tot molt mastegat i molt evident, o si us han entrat ganes de tornar a rellegir Calders d'alguna manera. Si no Calders, Kafka, és igual, un dels grans. No sé si... Sí. Tinc a casa un parell de llibres, no?, de contes subtils i ara no me'n recordo. Sí, i aleshores m'ha sorprès molt perquè això sí. M'ha descobert coses que potser les havia passat una mica de llarg. I ara em venen ganes de tornar un altre cop a rellegir-lo per fixar-me una mica més en totes aquestes explicacions que en poques línies has xuclat pràcticament el que ens vol dir. Que bé, que bé. Sí, sí. Sí, és una mica, amb això que dius, per exemple, de la invasió subtil. Sí. Clar, el conte el recordeu, no? No, els japonesos no eren que d'allò. Clar, la idea de l'invasió subtil, en el fons, el que mata Calders, mata Calders. El que de vegades fa que no l'acabem de veure és que el llenguatge que ell fa servir és un llenguatge molt seu. Quan ell està escrivint sobre la invasió subtil, els Estats Units estan parlant de paranoia directament i estan Pynchon i tots els postmoderns nord-americans estan que si la paranoia, que si la interpretació, que si la falta de sentit, que si l'entropia. Ells consoliden un llenguatge crític que després fa fortuna. Però és que el Calders està tocant el mateix tema, s'hi està avançant, està detectant-ho en la seva quotidianitat. És un grandíssim observador, perquè detecta que aquí hi ha un problema de paranoia, però no n'hi diu paranoia. Llavors sembla que no estigui dialogant amb els grans. Òbviament que està dialogant amb els grans. El que passa és que n'hi diu invasió subtil, que de fet és molt més bonic que no pas dir paranoia, que no diu gran cosa, no? És una estructura. Però en canvi, invasió subtil et designa no només la cosa, sinó l'emoció, no? La sensació de dir, t'estan envaint. Per subtilment. Per tant, sóc jo qui les ha de veure, sóc jo que tinc la missió. No? El que és molt bonic dels contes portàtils, insisteixo que si teniu l'ocasió, doneu-li un cop d'ull, és que trobeu, i crec que Calders es mostra més clarament, perquè ho ha de fer en dues línies. Aquí veig alguns d'aquests temes, algunes d'aquestes preocupacions, no?, de nervis centrals de Calders. Si no, clar, llegim el conte de l'Espol, no?, que agafa la vida, que li surt per la boca i l'agafa la mà, hosti, quina idea més brillant, no? I és, de vegades és tan brillant Calders que ens enlluerna i ens quedem amb l'enlluernament, no? Val molt la pena tornar-hi. Val molt la pena tornar-hi, a més, sense aquesta fascinació inicial, no? Manteniu-la, perquè és fenomenal. Però després dius, hosti, un moment, tornem-hi a mirar, perquè per què l'Espol, recordeu, perdia la vida? Primer hi havia un moment en què tota la gent li deia, va, sigues un home. Ojo, frase, eh? Sigues un home, obre la mà, tu no pots viure amb la mà així tancada, no pots viure amb por, va, sigues... Clar, l'Espol diu, hosti, és que m'esteu obligant, això és absolutament meravellós, a ser un home d'una manera determinada que a mi fa que se m'escapi la vida. Carai, després ja farem totes les revisions de la masculinitat nociva i tòxica i tal, ja està allà. La pressió social que li diu, tu no pots viure amb la mà tancada, per què no? I què et molesta tu que ell vagi amb la mà tancada? Deixa l'Espol, que té la vida a la mà, tu la tens al pit, sortut, no? No, l'Espol marxa, es veu obligat a marxar perquè diu, aquesta gent de, no, maleducada i cimbrelluda em faran obrir la mà per pressió. No, recordeu per què l'acabava obrint? Passa davant d'un circ i veu una noia, la saluda, és fenomenal, és tan subtil, és tan bonic, venint d'on ve, no? I diu, quina noia més bonica allà, no sé si està fent malabars o està damunt d'un cavall, no sé què fa, i la saluda. Hosti, ja està, no? Hem aguantat tot el conte resistint tota la violència social per acabar decidint com morim.
Hosti, allà hi ha un... per accident o no, eh? No tinc tan clar que sigui un accident. Hosti, hi ha una subtilesa, hi ha una nostàlgia, hi ha un coneixement profundíssim de l'ànima humana que és absolutament fascinant. I que, insisteixo, de vegades, com que brilla tant Calders, quan brilla, brilla tant, que no ens ho deixa veure. Sí, sí. Per això recomano, insisteixo, el portàtil. També insisteixo que trobareu de tot, eh? Però el que és bo és boníssim. No sé, sí. Sí, sí, sí. Exacte, exacte. Clar, és prejudici, és idea fixa, ja ho empenyia fins i tot. Jo crec que la qüestió, a mi el que em feia pensar en clau de paranoia era la qüestió de la invasió. Perquè una cosa és dir, aquell paio és japonès, encara que mengi estofat, no, i garrofes i el porró i tal, està claríssim que a mi és raro que menja, no, i tal. Però quan parla d'invasió, jo crec que aquí el narrador sí que ja està en la part paranoica, no? És a dir, que hi ha una... Perquè tens tota la raó del món. En el prejudici hi ha una paranoia. És a dir, és molt difícil no separar-los, no? Perquè sobretot un prejudici racial, que és el seu cas, no? La qüestió de la immigració, no només venen a fer alguna cosa. Aquí ja hem saltat a la paranoia, no? Qualsevol forma de racisme institucional, polític, 52, 53 escons, està dient això, no? Per això dic que és quan li traiem la pàtina d'humor, Calders és molt útil. Molt útil. És una caixa d'eines per interpretar la realitat contemporània brutal. Cosa que, en realitat, si ho penseu, no hi ha tants autors de la tradició catalana del 20 que siguin tan actualitzables. Sí que amb Calders, ara ho comentàvem abans de començar, sí que amb Calders hi ha una qüestió del to, que té un to molt propi, però que té un to que, després de Monzó i després de totes les derives de Monzó, va quedar, no?, com una mica anacrònic, va quedar una mica d'una època, una mica de senyor, no? Català ben educat. Potser el to ara, no ho sé, ara dic molt així entre cometes, però sí que el canvi del seu gran, un dels seus grans deixebles, que és, insisteixo, en Quim Monzó, també el va fer envellir una mica, en termes d'estilística. Però... insisteixo, no té per què passar-vos a vosaltres com a lectors i no dic que passi, però sí que la lectura, perquè més penseu que la modernor és molt frívola i és molt, canvia molt ràpidament d'opinió. Llavors, quan en Monzó imposa un tipus de to pel conte crític, pel conte agut, pel conte humorístic, els tons anteriors sembla que els hem de descartar. I en canvi, rellegir-lo ara, i rellegir-lo, si voleu, posar una mica en quarantena el que sigui que ha envellit una mica el seu to, ostres, és... absolutament contemporani. Vull dir que de vegades et fas creus de com de contemporani poden ser coses escrites als 50 o als 60. Sí, sí, sí. Sí. Exploració d'illes conegudes. Són 6 articles de pàgina sencera. Diria, si no recordo malament, que es van publicar a Serra d'Or. Per això us ho hauria de confirmar. Però diria que sí, a Serra d'Or. I a més allà t'adones que Calders ho llegia tot. O sigui, estava el lloro del que acabava de publicar, des de Mèxic, del que acabava de publicar Umberto Eco quan parlava d'obra oberta i de lectura i de final obert. Estava el lloro del que acaben de publicar als Estats Units, a Baltimore, l'últim postmodern experimental. Una cosa, altra vegada, aquesta educació, insisteixo, quasi anglosaxona de Calders, fa que no tregui, diguem-ne, galons, no? I que no digui, mireu el que he llegit i que no em prengueu per imbècil, no? Però allà es nota i vas veient els noms que deixa anar i fins a quin punt està informat, però es nota que llegia tot. Llegir-ho ara tot des de la universitat és relativament senzill. Llegir-ho tot des de l'exili mexicà, als anys finals dels 50, principis dels 60, tenia un mèrit immens, immens, immens. Exploració i és coneguda, sí. Jo fa temps que en els de Coma Negra els hi vaig dir, home, ja que esteu amb Calders, trobeu la manera de publicar això o qui sigui. Però ja us ho miraré perquè em sembla que està digitalitzat. Mireu si els arxius de Serra d'Or, això devia ser el 62, 63. Em va estar digitalitzat. Sí, sí. Bé, doncs, si ningú té ninguna pregunta més, alguna pregunta? O vol comentar alguna cosa? Algun aforisme, alguna angoixa? Molt bé, doncs, gràcies. Moltes gràcies, Borja. Per venir. A vosaltres.